¡Sí, señor! Ahora busca la recta y ahí. Mira. Tú al revés. Esa. Que va. ¿Que aguante la rueda? No. Tenéis que haber apretado de una tirada, ¿eh? Si no frenes ahí, la de Ah, se te ha ido guay, Pero hay que... ¿Eso parece mero o qué es? Cuidado que hay una sequía ahí ahora, ¿eh? Un escalonet. Esta, ¿no? Hostia, era. Hostia, pues sí, tío, qué guarros. Y derrapa, cabrón, derrapa. La fumeguera. No parres.
¿A hacerlo? ¿Ah? Vale, bueno, es que parece que no, pero es un bot. Mesa rede. ¿Qué pasa? Está el bot ahí ya. Tío, no me fa... Mayor, tío, calla. Ah, Juanmi, no penses... Que t'és fills, tira a l'esquerra. Quasi podria fer el trial echant. Deixant de caure, no tens que anar ni fort. Pero es que dice de cabrón me las han pillado ahora. Si es que Vale, ahí pues que pegante el botet y arribes. Si es que en Marco ho fa tot fàcil, però és que és complicat. Hòstia. Va, tira. Esto es el botet con si res. Que hi ha gent que el bota con si res. Sí, sí. Ara poseu aigua. Se bot és bo. Oye, que va ser l'últim, vas tireu. Jo tanca el grup. Jo no vull gaudir a soles. Què? Gaudir-la a soles. Sí.
Mari. Cuidado! Ey. No me la esperaba. Si t'avisen no el fas. Però ell se la curarà i ja està, això és deixar-la dur. Però l'has fet, Vicent. Mal fet, però l'has fet. L'ha fet l'escaló. Espera, dreta. A veure. Això és lo bo. A veure. I en què t'ha quedat? Mira, en què ha faltat un trosset ahí? Bueno, ara ja ha passat el dur. No? Ja no repetxo res. Ara ja és baix a baix, tot. Ja no recordo. Crec que esto paga baix i ja està. Has fet el bot? Sí que sí. Aneu, tireu. Ja que estic gravant vos. Enreu-se un poquet i que la feu. Mira, que concentració, mira. Tira. Això que ha sigut? Deixa pols, que Ahí que n'hi ha una baixada bona. Ué! Cuidado que n'hi ha una ahí, Espera ahí. I allà també n'hi ha un altre.